L'art d'explicar històries és potser un dels més vells del món. Abans d'aprendre a escriure, abans de dominar les arts plàstiques, l'home s'expressava a través de la tradició oral. Aquest cap de setmana, en ple Pirineu, hi ha hagut una trobada internacional de narradors de contes. Vet aquí una vegada un rei. Amb aquesta frase comencen des de temps immemorials vetllades familiars al voltant d'un conte. Els últims anys ha anat revifant la tradició d'explicar i escoltar rondalles en públic i, a sort, aquest interès l'han convertit en una trobada internacional. Un cap de setmana d'estiu, una trentena de narradors són els guies de viatge a mons desconeguts. El conte és la forma més viva i per això, en un món de globalització, tornem a enyorar aquestes formes immediates properes. L'escriptura ha ajudat que no es perdessin, però la tradició oral ha fet que passessin de pares a fills. La persona a la qual m'explica un conte modifica la seva narració segons la cara que jo li faig, segons l'atent que jo estigui, segons com obri els ulls i tot plegat, i les orelles, no? I per tant aquesta relació que es modifica contínuament, això és la força que té el conte i que no tenen cap mitjà de comunicació de masses. Cuando la muchacha pobre escuchó esto. En anglès, castellà o català, en aquesta trobada hi ha narracions per a totes les edats. Les històries explicades de viva veu no paren de fluir en aquest riu de contes que aquests dies passa per sort. Grans i petits queden embadalits per llegendes que fins i tot es poden sol·licitar a la carta. Ja sigui amb el suport de llibres, recitant o cantant, l'objectiu és atrapar l'interès dels que escolten i que alhora es converteixin en transmissors d'aquestes fantasies. Marina Solà, TV3, Sort. I darrere el coll! Ai! I per mi!